Me diu Núria Romeu, soc artesana vitrallera i em dedico sobretot a la vitralleria Tiffany i també a la vitralleria emplomada. Tinc el taller Habitem, a Tortosa, i em dedico a fer peces per encàrrec, sobretot làmpares, tot de peces de vitralleria Tiffany, gerros, portaveles, vitralls també per a portes grans, emplomat o vitralleria Tiffany. Venc les peces per internet, també faig tallers a casa, al taller, i a escoles d'art. A l'Escola d'Art de Tortosa i a la d'Amposta vaig fent cursos de quan en quan. Em vaig formar a l'Escola Massana, on vaig aprendre, a part de ser una mica artista, vaig aprendre diferents artesanies, joieria, estampat, treballar en fusta, i al final em vaig interessar una mica en el vidre i vaig aprendre la tècnica de vitralleria en una artista de Barcelona que es diu Ingrid Soler, que ella també sobretot se dedica a la tècnica Tiffany, i és allí on vaig aprendre aquesta tècnica. I jo ara al taller que tinc també faig classes, faig cursos. Se pot visitar el taller sense cap problema. També, a part dels cursos mensuals, també faig cursos intensius per a la gent que ve de més a lluny i que no pot vindre cada setmana a fer el curs. Són cursos intensius de com a mínim 4 hores per a fer una peça menudeta. Però en aquestes 4 hores ja se poden aprendre tots els passos de la tècnica Tiffany i al final t'endús una peça a casa personalitzada. Si algú que visita el Parc Natural i està interessat també en visitar el meu taller, la visita al taller és gratuïta, podeu veure les peces que he fet i comprar alguna peça i us explicaré una mica de què va la tècnica.